But let me say one thing. I am a Catalan. Today, a province of Spain. But what has been Catalonia? Catalonia has been the greatest nation in the world. I will tell you why. Catalonia has had the first parliament much before England. Catalonia had the beginning of the United Nations. All the authorities of Catalonia in the 11th century met in a city of France at that time, Catalonia, to speak about peace. 11th century. Peace in the world, and the reigns war. The humanity of war. This was. Now I am so happy, so moved to be here with you. Señor Eduard, buenas. Eduard, ¿bona qué? Bonavia Andreu. Bonavia Andreu. ¿Y la señora? Mérida, Camacho y algo. De Bonavía, pues. De Bonavia. Don Eduard, ¿usted nació dónde? ¿Ahora? A Sitges, A Sitges. ¿Para cuándo? el 1930. ¿Y cuándo va a arribar aquí? ¿Por qué a Medellín? ¿O a Envigado? No, Envigado ha sigut després. Vaig arribar a Medellín perquè el contracte que em va portar a Medellín doncs era aquí. I sempre m'he trobat molt bé. He anat bastant pel país, allà enrere havia corregut bastant, però la residència meva sempre ha estat a Medellín. I en quin any ha arribat? En els 70. Al 70. I doncs va, i lo del casal català, quan se va produir, per què, quins... El del casal català va venir a conseqüència de que va aparèixer per aquí un xicot força eixerit que Carles Campabadal, de Barcelona també, i va venir aquí per uns assumptes de maquinàries i de plegat, que es vam relacionar. Això va ser més o menys dels 80, més o menos. Lo del catalán. Sí. Lo de Campabadal, cuando yo... Ah, sí. Por lo menos, no. No, Como en el 80 y pico. sí, vol 90. Sí. Vol 90. Jo tenia un cosí, i és mort, si sigui, doncs de que era molt partidari, però la seva mare ja era fanàtica del catalanisme. I ell també, i a Bogotà, que hi ha una colònia catalana més grossa, doncs ja tenien un casal, tenien les reunions molt freqüents, etc. I llavors, doncs, li vaig comentar amb en Campabadal que podríem fer una espècie de sucursal de lo de Bogotà, per no organitzar una societat nova, que sempre és més complicat. El fet és que inclús si van estar parlant amb ells, vam estar d'acord, però quan vam tenir més associats van resultar que van dir que perquè no havien de tenir cap contacte amb Bogotà ni de més, no? Que podíem ser, no. Total, que quan vam organitzar ja tota la part legal dels estatuts, registres a la governació, etc., doncs va ser ja que vam fer-ho en nom de Casal Català d'Antioquia, perquè en aquells moments encara hi havia molta efervescència dels resultats
del Pablo Escobar a Medellín. A Medellín sonava molt que era un país, era una ciutat. I sí, hi havia coses, però tampoc era tan greu com es feia veure al reste del món. O sigui que a nivell internacional tenia un ressò com molt i molt fort I no era tant. i realment no era tant La cosa, sí, era un país molt tranquil i de més, i sempre era un enrenou bastant desagradable. Però tampoc és que fos una espècie de revolució estranya i molt forta. Tampoc la cosa no era massa... No era tan greu com ho feien veure alguna gent, els de fora, o els que volen criticar les coses dels països. El fet és que, per motiu d'això, com que Antioquia, que aquí se'n diu departament, ve a ser la província que la capital és Medellín, i inclús hi ha alguns catalans que estan amb altres afores de Medellín, doncs vam posar Antioquia perquè no sonés tant el nom de Medellín, etc. Doncs, quants anys va durar el casal i què feia? No, el casal en realitat està funcionant encara perquè ens trobem, però no amb l'activitat que vam tenir al principi per moltes raons. Algunes perquè hi ha hagut gent, la situació de Colòmbia després d'uns anys es va tornar una miqueta incòmoda i alguns se'n van tornar cap a Catalunya, a Barcelona més que res, altres ja no es van desanimar una miqueta. Vam tenir els més grans, vam tenir més de 7 morts i va haver-hi una sèrie de circumstàncies. I per altra banda, resulta que nosaltres no vam fer mai un esforç de tenir una entitat diguem-ne, amb quotes de sosteniment i coses per l'estil, perquè era molt complicat, perquè ningú es volia fer càrrec d'anar a cobrar a cada un i la gent, això que no els hi vagis a cobrar, els hi va molt bé per no pagar. Doncs no, teníem un programa, o tenim encara un programa, de les festivitats més notables de Catalunya. Sant Jordi, el Llibre, l'Au de Montserrat, etc. I doncs això inclús vam tenir una vegada, quan encara teníem un català que va fer molta tasca aquí a Medellín, Jesús Arnau, que és mort, doncs vam fer en aquesta època hi havia bastants frares catalans encara, que se'n diu, que és un col·legi, ells viuen de l'ensenyança, com se'n diu, Santuari de Nostra Senyora de Montserrat, és aquí precisament, aquí a la vora. I llavors inclús vam celebrar una vegada una missa amb elles sardanes allà perquè amb les naus es va connectar amb els frares catalans i vam estar d'acord. Vam voler fer una altra vegada, però ja no ens vam posar d'acord. Bueno, com va anar el tema de legalització en quant al tema d'estatuts i coses d'aquest tipus? No, tot això es va fer normal i correntment, sense cap dificultat, però això només va durar fins a la legalització de l'entitat, perquè després un dels que tampoc està aquí ara en aquests moments, que va venir a fer unes gestions a l'abast química, en una de les anades a Barcelona, va anar a la Generalitat i es va registrar com a entitat, com el casal de gent catalana a l'estranger. El fet és que això va portar que la Generalitat té, o tenia almenys, uns programes d'ajuda econòmica
a les entitats que estaven arreu del món. I amb aquesta oportunitat es van escriure d'abans, llavors els vam dir que en realitat nosaltres no teníem unes economies diferents que anaven a prorrateig. Cada vegada que fèiem qualsevol cosa que teníem uns gastos, es posàvem la mà a la butxaca i els resolvíem. O sigui que rascaven la butxaca per dir alguna cosa, no? Perquè, per altra banda, la Generalitat, per poder-nos enviar diners, teníem de tenir un compte bancari a nom de l'entitat. Ja. I tenir un compte bancari automàticament significava tenir uns registres a Hisenda, tenir de pagar impostos, fer declaracions de renda, etc. Coses que no ens va venir de gust de fer-ho. Però vull dir, no, perdoni, no compensava fer això, o perquè portava massa remenament fiscal, o perquè necessitava algun tipus de gestor? No es venia de gust, vale. Però vull dir que més endavant, quan hi van haver-hi més associats, no, tampoc. No, des del primer moment va ser quan en vam tenir més. Ja. Després la cosa ha anat afluixant per això, pels que s'han anat, pels que s'han mort, pels altres que quan els avises diuen home, ja no sé què, que no sé quan, tots tenen alguna cosa que altra, i els més addictes doncs seguim trobant-nos tot sovint, i fem de la xerrada un rato, etc. Però la cosa no... Massa aviat ha anat una miqueta enrere. Ja. Per altra banda, a la colònia catalana aquí a Medellín és petita. L'espanyola en general ja és petita i la catalana més. A pesar de que en proporció potser nosaltres som la colònia més gran que hi ha dintre el que en diuen espanyols. Sí, correcte. Jo el que no vaig entendre l'altra vegada és que no sé si ho van parlar-ho o no, és si tenien alguna seu física per trobar-se. No. Nosaltres ens trobàvem, al principi vam anar molt sovint, al Centre Cultural Espanyol. Que això sí era una entitat que ja inclús ha anat de molt de cap per avall. I allà havíem fet reunions molt grosses d'on havíem tingut fins a 70 assistents, perquè passava que dels catalans que tinguin la muller catalana no n'hi ha gaires. Com? La? La muller catalana, la dona. Ah, vol dir la dona, la muller, sí. I llavors resulta que això portava que tenien amics i simpatitzants, inclús vam tenir alguna gent d'alguna importància social que els agradava la idea i si els escoltàvem, els trucàvem, els invitàvem. Sí, d'alguna manera se'ls trucava, se'ls invitava i... Sí. Si se'ls invitava, doncs assistien, ja dic, vam tenir bastants. Molt bé. Me contaba que feien activitats quan se reunien i parlaven de... Doncs sí, a part de les xerrameques que fèiem de qualsevol anècdota o qualsevol cosa còmica que hi ha hagut, o alguns comentaris d'algun que estava malalt, que havia que ajudar amb un altre que tenia més dificultats, etc. A part una cosa una mica de caràcter social, doncs al diari sempre hi havia algunes notícies que ens cridava l'atenció i llavors ho comentar, mira, que ha passat això, que a Barcelona han fet aquí, que allà. Més que res, fèiem comentaris sobre el que era, per exemple, en el moment de les Olimpiades, doncs sempre vam fer-hi una miqueta d'enrenou de tot, com la part del Poble Nou, on es va canviar tot gràcies a les Olimpiades, com era, els que es recordàvem, jo havia treballat al Poble Nou i sabia com era en aquella època i com havia canviat després amb motiu de les Olimpiades, etc. I això, doncs, eren coses que feien. Doncs si suposem, avui, no, en 10 dies, és la Diada de Catalunya. Sí. Entonces aquest dia és un dia molt especial. L'11 de setembre. L'11 de setembre, per moltes coses.
un dia com aquest, se feia alguna reunió, se trucava, mira, celebrem i fem una fideuà i un ron cremat, per exemple, o alguna cosa així? Només per celebrar-ho? Sí, últimament ja d'això també ho hem deixat una miqueta de banda perquè el centre, com se'n diu, el Centre Cultural Espanyol, doncs per dificultats econòmiques, falta de socis i de quotes, etc. Per tant, que sí aconsegueixen algunes ajudes, doncs va tenir de vendre els terrenys per poder pagar deutes i tot plegat, i llavors ja ens vam vist una miqueta i no vam buscat un lloc on anar, que segurament si busquéssim el trobaríem, però no sé, potser estem una miqueta apagats. Per això que ara que està venint gent nova, gent més jove i tot plegat, perquè l'altre inconvenient és que no hem sapigut motivar els joves, els fills de catalans, que parlessin català només n'hi ha hagut 3, que ja no són aquí de més. Tots els de més, les mares generalment són colombianes i parlen en castellà, i el col·legi és en castellà, etc. I el pare, entre que no està massa temps a casa, per motius del treball i d'altres coses, i que potser tampoc no li posa suficient interès, doncs els nanos ja de català no res. Doncs, don Eduard, ¿usted le gustaría que aquest casal que usted ha creado con tanto cariño, con tanta dedicación, porque son molt d'anys i ha rascat la seva butxaca i tot això, què li agradaria per al futur del casal? Què li agradaria? Que continuasse com... Home, ara aprofitant doncs, que està venint gent nova i que té el catalanisme una miqueta més a dintre, dels que estan aquí, els anys que fa que estan aquí, ha deixat de tenir cert interès el romanticisme per la pàtria. Molts el tenim, però molts altres no. El fet és que està venint aquesta gent i llavors alguna vegada vaig anar a veure amb una entitat bastant curiosa d'aquí d'Envigado, que se'n diu la Casa Museu d'Otra Parte, que era la casa pairal d'un escriptor, com se'n diu d'això? Fernando González, no? Fernando González, sí. Que havia sigut molt amic d'un dels frares benedictins, que inclús després va penjar els hàbits, que es deia, penso que és mort, era fra Ripoll, i don Ripoll. I llavors què van fer amb ell? Ell doncs havia fet molt amic del Fernando González, aquest de la casa aquesta pairal que ell tenia, i eren, no sé, a pesar de que la posició espiritual era molt diferent de religiosa, ells havien fet molt amics. I qualsevol dia va sortir en el diari un anunci de que hi havia un senyor Dalmau que anava a fer uns cursos de català en l'altra part, la casa aquesta pairal del senyor González. Llavors em va cridar l'atenció, el vaig anar a veure. Llavors va ser quan ell em va dir que estaven pensant de fer un casal català, i llavors els vaig oferir, dient, això en realitat la part de Constitució i tot plegat, tot això està llest. O sigui que si voleu aprofitar d'aquesta banda, ja simplement ho tenim de tornar a renovar una miqueta, posar-ho una miqueta d'impuls i posar-ho a rotllar més bé del que fem ara, que és molt minso el que estem fent. I llavors, doncs, vam quedar amb això. Però jo hi vaig anar-hi dues vegades més, i llavors que la persona més interessada que no era, que estava a Bogotà, total que no sé, em va semblar que no estava massa interessant l'home, i ho vaig deixar estar. Ara últimament ha aparegut un altre, en Josep, que és el que ha portat novament
la idea i estem amb aquesta tasca de veure si renovem les activitats al casal. Tònicament francesos a Barcelona i el marit sabia l'ortografia, tota la gramàtica perfectament, però l'accent francès la seva dona enronava perfectament. També francesa ella? No sé per què les dones entra l'accent de l'idioma més fàcilment que els homes. No ho sé, jo he trobat que, per exemple, la gent que parla francès, italiano i portuguès li és molt més fàcil aprendre català i molt més fluid que la gent que parlem castellà parlant. Perquè jo, per exemple, soc colombiana i me costa molt. Doncs que jo tinc amigues brasileñas o portuguesas o franceses o italianes que parlen el català perfectament. Mentre que les peruanes, les colombianes nos costa una miqueta, no sé. La misma espanyola. El castellà, respecte al català, s'ha diferenciat extraordinàriament. Sí. Hi ha paraules del castellà i del català que canviant una paraula o un accent, una lletra, etc. Però, en canvi, en italià n'hi ha molts més. La cosa ja de l'entitat, com la seva constitució legal, està bé. El que està una miqueta apagat és el funcionament. I és perquè això, els locals que podíem haver tingut no existeixen, etc. I el fet de que poguéssim animar amb Dalmau o els seus amics, que ells tenen un grup més o menys de catalans també. Sería interessant, doncs, perquè... No le vaya a tomar la foto a los zapatos que está con unas chanclas. No, si no m'han salido. No m'han sortit els peus. Doncs, llavors seria bé que poguéssim animar en el Dalmau a fi de trobar el grup d'ells, que ja són uns quants, i que poguéssim fer la seu aquí en aquesta entitat. A otra parte. A otra parte. Allà hi ha espai, hi ha moltes comoditats, i allà podem fer hasta convits per la gent d'aquí. Per exemple, jo sempre m'ha cridat l'atenció de fer una escudella i cartolla. Correcte. Clar, això si ho fem en el diari, si ho posem en el diari, doncs es tindria de dir que la gent s'ha d'inscriure. Pero, perdón, tienes que averiguar si allí en otra parte lo aceptan. Por eso, pues aquí está la cosa de que el Dalmau, que allá pues parece que menea bastante las castañas, pues, y él tiene un grupo, porque la última vez que, una de las veces que fui, me dejó allí con dos catalanes en una mesa. Pasa que parece ser que hay algunos de esos que van y vienen de Bogotá. Y si no te salen en la televisión, sí. No, però a veure, per internet actualment hi ha molta difusió d'aquest tipus de coses. No, per internet sí. El que passa que, esclar, jo veig que vostès, com que no estan amb el tema d'internet, perquè, a veure, jo entenc, els meus pares també tenen una edat força similar a la que tenen vostès, i, esclar, no els hi parlis de l'internet perquè no saben ni del que els estàs parlant. Però, a veure, actualment és un mitjà de comunicació molt i molt potent, perquè, a veure, qualsevol hi pot tenir accés mentre tingui un ordinador i connexió, i ja ho veu, en un sol dia pot fer un bombasso que arribi a una quantitat de gent impressionant. El mateix que el fet de dir organitzarem un esdeveniment com ara l'escudella Carandolla aquesta que diu de fer a otra parte. No cal publicar-ho per cap diari, si es vol també es pot fer, però vull dir, la gent que ja sap que tens una pàgina on pot consultar les activitats... No, s'ha de fer així per diverses raons, perquè un no sap si n'hi aniran 10 o si n'hi aniran 50. Ja. Si resulta que en fas per 50 i n'hi van 10, què en fas del rest? I
i si és al revés... Bueno, pero se supone que cada convidada aporta una... Sí, un valor. Por eso, pero a ver, por yo eso le digo... que esa gente se inscriba. Ya le digo. Y además resulta de que, no sé, aquí tengo un recorte del periódico donde dice que los asuntos sociales se pueden anunciar gratuitamente. Hay clasificados. Sí, no clasificados, sino en la página social o cosas así. Y también en gente. Ya. Claro que en Gente. este momento, pues no sé, porque el periódico ha recibido un cambio muy drástico. Pero bueno, es igual, se ensaya. Mire. Pues eso yo lo hice buscando economía, de que pudiésemos... Bueno, entonces, y ahí sí, cuando llaman por teléfono y que Confirman. porque habría que ponerle entre paréntesis Sancocho Ya catalán. murió. La de Horacio Longas, que no me acordaba el nombre. Los Horacio dos son Longas, muertos. porque siempre uno dice Longas, Longas. Y otro es de Alejo Santa María, un pintor muy famoso que falleció hace varios añitos, pues muy Hace no poco. hace mucho. No, tampoco tanto. Y entonces yo tenía ganas de uno y un día le dijimos que nos hiciera uno, pero claro, como son tan costosos, pues... Yo de homenaje, no de venta, Después de muerto. y entonces recogieron de todos amigos y familias y demás. Nosotros no A lo muchos pidimos. amigos que tenían, Entonces, sí, también los y entonces resulta que sacaron, pues, que les permitieran sacaron sacar. como es un seguro, y cuadros como este como que los valoraron en 15 millones. 20, 25, ya nos dijo, podía ser así. ¿Cómo es que se llamaba? De la papelería. Bueno, no sé. Hace tanto que no recuerdo mucho. Y el importador era mucho de poco. O sea, él trabajaba mucho con arquitectos y incluso él patrocinaba un certamen de pintura. Y con artistas y demás. Entonces, la gente sabía que en Barcelona, o realmente en Barcelona, habían editado un libro sobre no sé qué cosa del Greco. Entonces, él traía el libro. O sea, trabajaba por encargo. Y traía libros técnicos, o sea, traía cosas, por eso era mucho de poca cosa. Y entonces, no sé, porque fue Campabadal que le echó el cuento de la cocina, porque como en la época de Campabadal hacíamos relativamente bastantes reuniones gastronómicas, pero no, eso. Aquí todavía tengo unos cuantos. Aquí hay muchas partes en donde venden, hay uno que se llama parrilla y paella, y es de las mejorcitas paellas que venden. Yo no sé si de pronto la de la Albufera será mejor. Sí, pero pues es muy bueno. No sé, es muy buena y bueno, uno conoce esos sitios y dice, bueno, vamos a ver cómo nos van. Probando allí, ya se va sabiendo uno cómo va a Sí, llegar. a ver cómo es la movida aquí. Sí, y entonces, pero es bueno conocer los sitios y ya uno No, sabe. mi biblioteca sobre cocina es enorme. Cara de pasar delicioso. Luego, después de que nos casamos, yo conocí a Michel y su hijo, tiene más o menos la misma edad que mi hija mayor, y yo estuve en su cumpleaños, o sea, yo sé que ellos de mí tal vez no se acuerden, pero si hablan de Da Vinci, porque lo llamaban Da Vinci a mi ex, entonces hay una cuestión muy casual ahí. Sí. El fin. Bueno, a veure, quin missatge voldria donar ara? Al final. Imagini's que parlarà, que està parlant amb gent d'allà, de Catalunya, que, esclar, veuran aquest reportatge i diran, a veure, aquest senyor quin missatge ens vol donar ara? No sé si té alguna cosa que dir, algú a transmetre. Orienti una miqueta perquè en aquest sentit estic verd totalment. O sigui, imagini's que ha de donar quasi bé un missatge institucional, com si fos, jo què sé, el missatge, jo què sé, de l'Artur Mas el dia de Nadal, els catalans. Si se puede hablar bien, bien, y si no, más bien no se habla. No, el que vulgui, com No tiene que si... ser un mensaje, lo que quiera És igual decir. que se li acudeixi, tampoc no... Jo dic una cosa institucional com si vol fer qualsevol broma, a mi m'és igual.
Nosaltres íbamos Està cada 2 gravant años. ara, ja. Sí, ara estic gravant. Doncs, home, seria interessant que Catalunya estés una miqueta més coneguda aquí a tota la part de l'Amèrica aquesta que en diuen hispana o llatina, que no ho entens gairebé això del latino, però bueno. I que entenguin doncs, que Catalunya ha sigut important i probablement ho tornarà a ser. Molt bé, doncs, senyor Eduard, bona via, perquè és que no ens en recordàvem. bona via. Nosaltres dèiem que serà bona Bona dona, dona. Bona via. I jo vinc a estrujar-ho al Como via, cervell. como buena Jo dic via. bona via, no el coneixia el cognom, és de Sitges, No, és de Barcelona. és Barcelona. No, Bona via no. Inclús quan jo era petitet, perquè hi havia un Bonavia que tenia una litografia impremta i no sé què, feia calendari, precisament el calendari Bonavia es deia. Sí. Però més que res, ell era gramaturg de revistes del Paral·lel. Sí. I en aquella època només hi havia el meu avi i aquest, l'institut de telèfon. I ara, no sé, una vegada que em va agafar per mirar a veure com... Ja n'hi ha uns quants uns més. quants més, sí. No molts, però... És que jo coneixia Cabravia. Cabravia sí, però Bona Via no. Cabravia. Usted está como yo, que desde que tenía, vas tindre, bueno, ya no sé, 6 anys y vas a aprender a llegir, la primera que vas a fer és agafar el listí i buscar carbonell. Ni un, cap. 7, 8, 9, 10, cada año lo feia. 11, 12, 13, 17 años. Cap. 14 anys de passar gran, 14 anys d'anar fent figa, potser sí que eren molts anys, 14 anys sense una lliga. 1, 2, 3, botifarra de pagès. Quan la cosa no funciona, no ens ve pas de 100 milions. I com que la bossa sona, hem portat a Barcelona les millors cuixes del món. Si tot va millor que abans, gastar duros no ens espanta. Ja ho diem els catalans, que pagant Sant Pere canta, amb permís dels capellans. La senyera ja voleia amb gran eufòria, la tenora llença al vent son can joiós.